Seguim al magazín de Ràdio Sant Feliu. Avui divendres toca tertúlia, la primera d'aquesta nova temporada 2025-2026, i per inaugurar-la avui tenim amb nosaltres a tres de les seves participants. La María Jesús Gutiérrez. Bon dia, María Jesús. Hola, bon dia. La Conxita Fernández. Bon dia, Conxita. Hola, bon dia. I la Imma Pagès. Bon dia, Imma. Hola, bon dia a tothom. Doncs res, benvingudes, ben retrobades de nou Moltes gràcies. en aquesta tertúlia. Gràcies. Què tal l'estiu? Com ha anat l'estiu? Bueno, calorós com toca. Sí? Bé, tranquil, la veritat. No sé si tocava tan calorós, No, les coses com una siguin. miqueta, sí, però no tant. Sí, sí. I la resta, bé? Sí, bé, sí, yo lo he pasado bien, lo he pasado en casa y fuera, pero en casa lo he pasado mejor, ya te digo, con el aire acondicionado. Sí. És on s'està millor, oi? Sí. A casa amb l'aire. Buah. Molt exagerada, la calor. Sí, oi? Sí. S'ha notat molt. Perquè ha sigut molt sostinguda. a més a Sí, més. sí. Una onada de calor darrere. Tot el mes de juliol, no? Sí, de fet ja diuen que això de l'aire condicionat, que diu la Conxita, que hi ha hagut un consum de llum altíssim Ja. aquest estiu, perquè tothom... Sí, les elèctriques hagut de ja recórrer. s'han fregat les mans durant Sí. tot. Han fet el seu agost, mai Sí, més. això mateix. Sí. Bé, doncs, durant aquest estiu han passat moltes coses, i hi ha una que no es va iniciar aquest estiu, però sí que els mitjans de comunicació han mantingut molt el focus en ella. És el genocidi que s'està produint ara mateix a la franja de Gaza. Dir també que no és l'únic front obert que hi ha al món, és a dir, que hi ha moltes guerres ara mateix actives. I bé, avui volíem parlar no de guerra sinó de pau, no? De la cultura de la pau, i des del punt de vista de les dones. Llavors, per començar, vosaltres què enteneu com a cultura de la pau, des del punt de vista de les dones? És a dir, és un punt de vista diferent del que pugui tenir un home? Creieu que és un punt de vista propi? Més enllà de que cada persona té el seu punt de vista, no? Però creieu que el punt de vista femení és semblant, és diferent? Sí. Qui comença? Si voleu començo jo, perquè pensava en una cosa que és una mica forma part d'algun treball dit, fins i tot taller, que hem estat fent al Casal de la Dona sobre la comunicació no violenta. Això, un tal Rosenberg, que era un psicòleg, crec, ja és mort, va fer aquesta tècnica, que és la comunicació no violenta, que ve molt de la mediació amb conflictes de guerra, que es veu que ell havia sigut i tal. I bueno, tot això ho dic per parlar de la dona, que sembla que amb aquests aspectes de mediació és molt millor de llarg que l'home, per moltes maneres de veure el món, per moltes maneres de tolerància, i de que els altres no et veuen tan agressiva des del moment que ets una dona, no? En aquest estic posant-me en el context aquest de la mediació, que és un dels punts que crec que la cultura de la pau diu que ha de ser, no? La mediació, com altres coses, que tot va junt, no és dir, fem la cultura de la pau, pim-pam, sinó que ja hi ha tot un seguit d'accions, i aquesta de la mediació em va fer gràcia de mirar, perquè recordava això, i realment aquí les dones són buscades per moltes causes per posar pau, diguem, no? Per la manera de ser en general, que també deu haver dones violentes, a veure, aquí posats individualment, però així com a sexe femení, posen més pau i van molt millor, i després hi ha unes estadístiques fetes, que els acords de pau que s'han fet a través d'una mediadora han durat molt més que els que ha fet un home. Bueno, hi ha tot un seguit que, si algú està interessat, val la pena, perquè està comptat. Això vull dir que no és només una percepció, sinó que és així, no? Que les dones sempre ens ho mirem una mica més des d'una perspectiva no tan violenta. Molt bé. Conxita. Pero igual no somos, los hombres y las mujeres, no pensamos igual. Yo lo que ha dicho Inma, chapó, y es la verdad, yo estoy muy de acuerdo. Porque, a ver, las mujeres, ¿cuántas mujeres han hecho la guerra? Las mujeres en los trabajos, lo que sea, solo miran por su familia, y pueden haber mujeres que, mira, sí hay, con responsabilidades y con todo. Pero las mujeres tenemos otra forma de ser. Las mujeres los pactos los hacen en los despachos, no en los bares. Yeah. ¿Por qué? Porque ellas cuando salen tienen que irse a su casa, o estar con la familia, y
que eso también es paz, que digo yo. Somos distintas, somos diferentes. Yo no digo que sean peor, no, pero que es muy distinto. La sensibilidad que tiene una mujer no la tiene un hombre. Sí. María Jesús. Pues yo estoy de acuerdo con eso que dice Conchi, porque la verdad es que la mujer tiene mucho poder, lo que pasa es que es un poder más escondido, ¿no? El hombre lo expone siempre muy fuerte, ¿no? Y la mujer lo va dejando caer, ¿no? Las cosas. Entonces yo pienso que desde luego que tenemos un papel súper importante y sobre todo en las familias, por ejemplo. Yo pienso que desde el núcleo familiar la mujer marca unas pautas, ¿no? Por mucho que pueda haber a lo mejor un hombre que sea pues el dirigente en la casa de algunas cosas, pero lo que es la educación de los hijos, la mayoría de las veces recae sobre la mujer. Entonces yo pienso que en esto de la cultura de la paz nosotras tenemos un gran papel, porque desde la casa nosotros, desde que son pequeños, ya les podemos ir explicando lo que significa pues el compartir, el tener un buen corazón, el ayudar, el dar, que siempre el dar es más rico para uno mismo que el recibir, ¿no? Porque es así, cuando tú das, estás contento porque puedes dar y compartir, ¿no? Y entonces yo pienso que ahí las mujeres tenemos un papel muy importante, que en las escuelas, claro, evidentemente se puede reforzar muchísimo más, pero la base es la mujer en casa, ¿no? Para mí. Abans traiem a debat el tema de que les dones, en principi, no han començat cap guerra. Ara ho he buscat i curiosament, històricament, la majoria de les guerres han estat iniciades... Bé, curiosament, ja m'ho esperava, La majoria de les guerres han estat iniciades per líders masculins, però bàsicament perquè les dones han tingut menys accés al poder polític i militar al llarg dels anys. I tot i així, hi ha alguns casos en què les dones han estat involucrades en conflictes o han impulsat guerres, com a líders, com a reines o com a figures clau. La diferència amb els homes, podríem dir, és que aquestes figures femenines no van iniciar guerres per la seva pròpia voluntat d'expansió de conflicte, sinó que el seu lideratge va estar marcat per la necessitat de defensar el seu regne per aliances polítiques o situacions de poder. És a dir, que, curiosament, històricament no hi ha hagut cap personatge femení que hagi iniciat una guerra, doncs això, no? Per ambició, per aconseguir més territori o per... Simplement ho ha fet... Bueno, simplement, a veure, cap guerra és justificable. La guerra ha sigut guerra. La guerra, exacte. I tots són víctimes. Sí, exacte. Però que no l'han iniciat amb aquesta voluntat, sinó que ho han fet més aviat com a defensa del seu territori. Jo crec que això és interessant, no? El veure que aquesta percepció que dèiem, no? La percepció diferent de les coses. No hi ha l'ego tan fort en general. A veure, que sempre hi ha hagut alguna reina d'aquestes... I també hi havia una... I ministres també. I amb els nazis també hi havia una, que ara no sabré dir el nom, però que era dolenta, que va fer molts crims d'extermini i era una dona, Vull dir que posats individualment també n'hi ha de violència, m'imagino. Però així com a col·lectiu, aquesta visió que donem nosaltres més empàtica, més de posar pau que d'emmerdar encara més la troca, de pensar en la infància, per exemple, amb els nens a l'hora d'una taula de negociació, de pensar en la igualtat, que també això segurament no deu sortir quan no hi ha cap dona. Tot això fa que també baixi, quan tu vas allà amb aquests propòsits, baixes la tensió de la negociació sempre, perquè el mediador està allà, no es posa de part de ningú, bueno, això ja ho sabeu, no? I el que vol és veure què necessita cada part i les dones, perquè l'única manera de començar a parlar és tu què necessites i tu què necessites, que normalment són dues coses completament oposades, però llavors és la manera de trobar la pau, de posar la pau, és veure quantes necessitats es poden cobrir en allà per no arribar a la violència. Aquesta mentalitat així és més del sexe femení, en general, vull dir, ja he dit que hi ha dolents també de dones. Potser és perquè per aquest rol tradicional que ha tingut la dona, no? De cuidadora i de comunicadora també a la família, no? Que és el que ha fet que tradicionalment, no?
Sí. hagi adoptat aquest rol que li ha estat com... Potser també és una mica el tarannà, no?, que ja et surt així, no? En el Sí. moment que És potser natural. hi ha nens o tens la capacitat tu d'engendrar una vida més que l'home que hi col·labora des d'una altra perspectiva, tot això et crea doncs, una manera de ser, no?, especial, que veus el món com més obert, més de dir millor tranquils que així salvant les Y individualitats. ahora sempre. afortunadamente, vamos a hablar, ahora afortunadamente, que los jóvenes, muchos jóvenes suben diferentes. Es decir, que aunque ya sé que los adolescentes cada día son más machistas, sí, pero hay otra clase de juventud que eso también creo que le tenemos que dar un valor. Sí, sí. Y es importante Muy joves. nombrarlo, claro. Cada home, sí. Que quizás no sea, pero los hay. Sí. Y esto, claro, hay parejas que ellos hacen lavadora y también los niños los llevan al cole, los llevan a eso, van a las reuniones. Exacto. És una passada. Sí, sí. Home, molts joves de la nostra edat, quan érem joves, que van començar el tema de l'objecció de consciència, Sí. que van decidir-se Sí, és que ells veritat. no Sí. s'armaven i no anaven Sí. a matar ningú. I ho van fer i molts van trencar-se la vida perquè van haver de marxar o els altres els van... Els primers, paro, després ja van... Tu et declaraves objector i doncs van anar a l'oficina de l'Ajuntament, perquè molts ajuntaments te van acollir nois així. Però que vull dir que els homes també van fer un treball per la pau, no? Diguem. Sí, sí, és veritat. A costa de la seva individualitat. Pero vaya, la sensibilidad que tiene una mujer. No, hombre, ni para esto, ni para muchas cosas. Esto no quiere decir que los hombres tengan otros valores, claro que los tienen, pero en este no. Yo creo que la mujer, si hacemos un poco de historia, si hacemos manifestaciones, llevamos violencia, rompemos containers, no sé qué, ¿qué? No. Por eso digo que és molt distinta. De fet, històricament, també, estava buscant mentrestant, jo vaig aportant. Sí, molt bé. Sí, està molt bé. Exèrcits formats exclusivament per dones no són gaire comuns, però hi ha alguns exemples històrics i alguns d'actuals on les dones han format unitats o forces militars destacades. Per exemple, un batalló de dones a la Guerra Civil Russa, l'any 1917, o les brigades de dones kurdes a Síria i a Iraq a l'actualitat. En el conflicte contra l'ISIS, aquestes unitats de protecció de les dones són una força paramilitar femenina kurda que ha guanyat reconeixement mundial pel seu paper a la defensa i combat. I després, avui dia, moltes forces armades del món permeten a dones integrar-se a diferents unitats i algunes han creat unitats femenines especials per missions específiques, tot i que no acostumen a ser exèrcits separats. Vull dir que també la dona... No, les dones també van a la guerra. I aquí a la Guerra Civil també es van anar a tirar tiros, les dones. Sí, aquí? Sí, el que no organitzades, com la Sílvia ens està explicant, no? No crec que aquí no em sona gens que hi hagués cap organització que digués les dones van a la guerra. Jo diria que no van ser com soles, no? Tinc idea. Aquí i allà. Però sí que hi van anar, i tant, van agafar el fusell. Sí, sí. No sé, no tinc estadístiques ni res, però sí que n'hi van haver. Pues després no les van deixar apropar-se a tot el que era el nucli de la dictadura. No sé de quin bando durien estar, però poder em sona més que estessin d'una part que no va guanyar. Les tenien en la funció de mares i dones de la neteja de casa, ja està. No, però el que deia la Imma, clar, moltes dones van combatre les milícies republicanes, sobretot a l'inici del conflicte, i lluitaven al front juntament amb els homes. I després altres dones també van venir d'altres països, les brigadistes internacionals, a donar suport a la república, cosa que em sembla, jo sempre ho he admirat, això. Molt, he venit, que una cosa que no és seva, Persones que tenen la seva pròpia família, que viuen al seu país i de més, abandonar-ho tot i anar a defensar
un altre Un país. altre, sí. Jo trobo, vaja. Sí. Les dones, evidentment, també van ser infermeres. Com allà, sí, allà a la maternitat. Ja. També, també organitzadores També, i propagandistes, tant d'un bàndol Com com de l'altre. Sí, clar. I després recordem la repressió que va haver-hi, que després de la guerra moltes dones van patir persecució per la seva participació a la guerra d'una manera més o menys activa. Sí. Vull dir que... Sí, no, això és així, eh? Ara, com que parlàvem de crear la cultura de la pau, per això hem Estem parlat... parlant més de guerra que de pau, però... Sí, però hem parlat de com fomentar aquesta cultura que té s'han de fer moltes coses, no és dir fem la cultura de la pau, sinó mirar que no hi hagi injustícies, si llegim tot el que es promou perquè hi hagi cultura de pau, significa moltes coses. No d'avui per demà, no sé si tot s'està fent, saps? Però escolteu, abans de res, clar, ara estic pensant, quan parlem, per exemple, d'educació, sempre diem que l'educació comença a casa, no? I a partir d'aquí... clar, vosaltres, per exemple, a nivell personal, no? Quan tradicionalment a casa s'ha hagut de gestionar un conflicte, del tipus que sigui, quin és el rol que heu pres o que prenien, per exemple, les vostres mares o les vostres àvies? Perquè no sé si ha canviat molt això. Jo sempre tinc com en el cap això de posar pau, ho tinc molt al cap de les àvies i això que entre elles també s'esbarallaven, que la meva mare i la seva sogra també... I justament vivien juntes, però era al final sempre... Tenia un polvorí a casa. Sí. Però era la de posar pau, era com... hi havia una novel·la, La nissaga de poder, que era aquella dels raïms, que sortia aquella... la que feia d'àvia, aquella senyora gran que se mor ara no fa gaire, ella era com aquesta cultura que jo he viscut, no? Que sempre allà hi havia uns rifirrafes, no sé si en recordeu. Sí. Doncs ella sempre era com... Quan miraven la novel·la, si s'identificaven totes aquestes generacions de dir els fills s'han enfadat per això, per allò, sempre intentar fer de mitjanceres perquè allò baixés. No? Sempre hi ha d'haver... Una mica matriarques, no? Sí, matriarques, perquè les dones són molt matriarques. A més, a Catalunya... I la meva visió, que he tingut moltes àvies a casa, allà els homes serien el que serien, però a casa, a casa anaven elles, però d'aquesta manera, no, aquí mano jo. Clar que sempre hi ha d'haver la mare, que segur que era despòtica, sempre anirem a la particularitat existeix. Però així en general, jo recordo que aquella telenovel·la, o com es digui sèrie, se la miraven i s'identificaven molt amb aquesta senyora perquè feia aquest paper de dir equilibro els nets, equilibro els fills, equilibro les joves, saps allò? Aquí vull que tothom es dugui bé, sense dir-ho. És aquesta tarannà que tothom, que li dona com molta poder moral, molta... La gent la respecta, no? Allò de dir, una mica ho he viscut així, jo també, tot i que hi hagin hagut trifulgues, perquè a veure, a les cases sempre n'hi ha de trifulgues. I tant. No direm que no. Vosaltres, com ho heu viscut a casa? Jo la veritat és que ha sigut una mica al revés. La meva mare era la que posava aquí, bueno, era molt visceral, no? Llavors el meu pare era el mediador. Sempre, nena, no t'enfadis, no, ja saps com és la teva mare, no la facis cas, tu... Perquè la meva mare sempre pensava en el que la gent diria, no? Qualsevol cosa que jo era molt rebelde, no? I llavors, pues, el meu pare no, era al revés. O sigui, que jo l'he viscut diferent, no? I és la cosa que m'ha quedat sempre. La meva mare podia dirigir un exèrcit. Sí. Autoritària, sí, molt. Però el meu pare no, el meu pare era... Bueno, i després, perquè clar, passa el temps i penses, a millor és la meva percepció, però la gent, quan ja no són, oye, tu padre, que era tan buena persona, tan bueno, nunca enfadado, siempre contento, siempre positivo. I jo deia, ostres, sí, és veritat, jo lo recordo així, no? I la meva mare era bona, perquè en el sentit de que tenia un bon cor, que això lo valoro molt, però era molt enèrgica. I ella, uau, sempre, saps, lluitant, però... La dona guerrera. Sí, la dona guerrera. La meva mare també era una guerrera, una guerrera absoluta. Sí, la meva mare molt. Però a l'hora dels conflictes, tot i que ella era així, no volien mai trencar la baralla. Saps? Allò, al final, quan no estaven involucrats, si estàs involucrat tu ja costa més, si una part ets tu, no la que està en conflicte, però si no, jo sí que veia que al final sempre era no
no ho emmerdem més. Intentem Ja. que no passi més de la... Tot i ser, jo quan es va morir que vaig parlar, vaig començar la frase dient la meva mare era una guerrera. La primera frase era aquesta, perquè ho era, increïble. Però tot i així, aquesta finalitat de no... Tinc un més que separem, perquè arriba un moment que l'ego no se t'imposa tant quan tu el que t'importa és la família i els que estimes. Jo crec que tenim molta capacitat les dones per arribar aquí i potser en realitat buscar la millor manera de tirar endavant, que no hi hagi violència, que no hi hagi un que guanya per sobre de l'altre, perquè sempre un vol guanyar més, no? Quan hi ha dos conflictes. També intentes equilibrar això, si tens l'interès, sí. Conxita, com ho has viscut tu a casa teva? Yo, mi madre era a toda paz, que digo yo. Mi padre tenía más carácter, pero ahora sí que estoy escuchándolos. Yo recuerdo que mi madre, es verdad, no quería ni un grito, no quería ni que nosotros discutiéramos los hermanos, y no. Y yo le decía, pero a ver si lo podemos... Bueno, porque yo era también... Tu eres guerrera, també. Y yo le decía, ¿por qué no? ¿Por qué no? Y entonces me di cuenta que sí es verdad que ella es mucho de paz y todo, pero era por los vecinos. No, porque los vecinos no escucharán. Pel què diran, no? Que deia Jesús, pel què diran? No, pero eso es Era molt verdad. important, Sí, sí. Y eso, no, yo creo que no es mi madre, sino bastante en aquella época. Sí. Ahora es distinto, ¿eh? Pero en aquella época seguro que sí, que no diga a ver lo que... Mira, el vecino, a ver lo que... Y yo recuerdo que yo decía que aquello era una tontería, pero bueno, pero que era eso. Pero mi madre era toda, y además lo solucionaba todo. Mi padre era pues lo que había antes. Que digo, mi padre estaba trabajando, luego por las noches al casino, con los amigos y no sé qué. Y allí quien era mi madre era la que estava. Sí. Però quan realment hi ha una discussió i un conflicte, jo recordo una vegada que jo vivia en un lloc de Molins, Sant Bartomeu, que està apartat, i quan estava al portal de casa que descarregava el cotxe sento que criden ajudeu-me, veniu-me a ajudar, uns crits. I jo me'n vaig corrents, que hi ha una església darrere i eren una noia i un noi que es veu que no la deixava sortir del cotxe, no sé què passava. I jo tota decidida cap allà, i li vaig començar a dir coses amb ell, i me la vaig endur amb ella cap a casa i se'n va anar ell. Vull dir, vaig fer això. I tothom, quan ho vaig explicar em van dir que atrevida, que et podia haver fet mal. I molta gent em va dir, bueno, perquè eres una dona, saps? Perquè eres una dona no t'ha passat res. Jo pensava, potser sí que aquí hi ha la raó aquesta que diem, no? Que com que allà no tenen en qui medir-se, aquell noi amb mi no tenia amb qui medir-se, físicament parlant i enfadar-se. I potser sí que poses més pau només pel sol fet aquest que no vas a medir-te, saps? Sí. És això el que a vegades vull dir. Que... És molt animal, no? Com els... Ells sí, tenen com més testosterona. Sí, no? Estic parlant en una situació que estaven tothom alterat perquè aquella noia se volia anar i ell no la deixava sortir del cotxe, no sé què passava. Perquè allà no hi havia gent, passava gent. I jo perquè ho vaig sentir des de casa. I tothom diu, vas anar? I per què hi vas anar? Jo vaig pensar, home, perquè si algú està dient, oh, socorro, pues, tu te n'hi vas, no? A veure què vol. Sí, és veritat. Però us ho explico per la resposta aquesta, que alguna gent a la feina, quan vaig dir, mira què m'ha passat avui, la van dir, oi, saps, amb uns en deien, tu haguessis hagut de trucar a la policia i no sé què, jo no se'm va ocórrer. Però molta gent em va dir, bueno, perquè ets una dona, no et va passar res, saps? No sé. Per acabar, com creieu que el feminisme pot ser una eina per la pau? És una eina per la pau, és una de les eines com moltes altres, Ho és perquè parlem d'igualtat, parlem de persones que no han de patir, que no han de tenir injustícies, que han d'estar valorades, i és una de les parts que forma part de, com altres, no? De que hi hagi pau. La pau no ve perquè sí. Si hi ha injustícia no hi ha pau, això està clar. Además, yo soy de las que la bandera blanca con la paloma se tendría que encolgar en todos los ayuntamientos, porque yo creo que es la mejor bandera que hay. És la primera, perquè si no hi ha pau, a veure què fer. Això mateix. Doncs estava pensant amb els veïns, tant de bo, a la Franja de Gaza i a Ucraïna i a tants altres llocs, tinguessin en compte
el que dirien els veïns Mare meva. per aturar tot el que Sí, està... perquè això que està passant a Gaza, No, això és- ja no, jo per Sí. mi, jo no ho veig com una qüestió No. política, jo ho veig com una qüestió de drets humans i Sí. de que estan matant aquells nens per dir alguna cosa que maten i que si ho consentim, d'aquí Sí. poc mataran els nostres, I lo que- perquè i lo que total, és muy- ningú fa res. i lo que Vull dir, és més Sí. una qüestió d'allà. Vull dir, no, que si jo defenso els jueus perquè pobres, no sé... No. Ja ho sé que alguns que defensen... Jo no, que suposo que cadascú pot defensar el que vulgui, però que ara mateix és que això Son seres humanos. s'ha de fer, s'ha Pero d'arreglar ja, perquè... Yo también, para Sí. mí, es muy triste, muy triste. Mucho. Molt. Ellos ya se lo hicieron. Sí, però no pot Eso ser es, prou. eso es. Bueno, yo creo que ellos están matando más que no lo que no recuerdo. Yo no lo sé. porque No, segurament no, no sé la però, historia. però no, Bueno, això però no no. cal. Pero lo Veritat. que sí es triste. És molt fort. Tampoc, eh? tampoc, muy fuerte. tampoc es tractaria d'igualar la xifra No, ni de exacte. superar-la. La veritat, sí, es feo. No, ni perquè m'ho han fet mi torno. És allò que dèiem, ojo por ojo i todos ciegos. No. És perquè això no ho podem estar consentint i deixem la política a banda perquè és igual. estan matant Són nens, seres ja sé que humans. maten més. I lo que sí- Mataran els nostres d'aquí perquè no es fem res? Vull dir, per qualsevol excusa. Bueno, aquí, És que no pot ser. Europa se está mirando el ombligo. Sí. Es lo que se está haciendo. Bueno, No, es Sí, verdad. no fa res. ¿Qué hace Europa? ¿Qué está haciendo? ¿O tiene miedo? Yo no sé. Pero que Intereses. Europa se está mirando el ombligo y punto. Son Yo intereses económicos. Sí, sí, ya. Siempre lo han dicho. Sí, y esto también de la guerra, todo es en la I el que economía. paga és el poble, perquè Sí. el poble, sigui jueu o sigui... Todo lo que- la reps, economia. vull dir- Les imatges que van sortir a la televisió, bueno, aquest matí l'he posat un moment, i sortia, es veia tota la gent caminant, però amb les coses a sobre, les 4 coses a sobre, però jo, mentrestant, pensava, però aquesta gent que porta? Porta aigua? Porta menjar? Si és impossible, tot desfet, o sigui, tot ruïnes, i la gent caminant, nens caminant, les mares amb... I jo penso, ostres, i després on paren per dormir, per descansar, per menjar, si no tenen res? No. Jo de veritat pensava, això és com una pel·lícula, però com una pesadilla. Sí, però que a més que ningú estigui fent res, vull dir, és que jo... Horrorosa. I lo estem mirant, o sigui, perquè lo que va passar amb els jueus va ser en un moment que no n'hi havia els medis de comunicació que n'hi ha avui dia. I la gent no ho sabia. Molta gent d'Alemanya es veu que ni ho sabia, però avui dia no passa això. Avui dia lo tenim cada dia, cada moment. A davant de nostre. O sigui, lo tenim. I el que diu que no sap res és perquè no viu en aquest món, perquè és impossible de no saber el que està passant. Y lo que sí es verdad que también tenemos que decir, el pueblo israelí, a ver, eso tenemos que ir muy al tanto, porque Israel no todos... No, todo el pueblo jo ja está- et dic això. No, pero hay gente Jo que... crec- Ara no és el moment. Jo crec que sempre s'intenta parlar de l'estat d'Israel, no? Sí. Perquè al final és un... Ahí. I tant. És un atac de y esto l'estat. es importante de que la gente también aprendamos, se aprenda cómo tenemos que hablar. Claro. I tant. Porque yo me he dado cuenta que Uns disbarats. ahí se mezcla todo y eso Sí, no sí, puede Sí, ser. sí. I això de Pau no em posa. I aquí ho Els que aprofita. diuen tot això, tot que diuen, que he És vist cada dividit. cosa en el Twitter, que tothom allà es veu que deixa anar tota la d'allò. Sí, sí, clar. Esteu bojos, perquè això no es posa Pau. I aquí s'ha de posar Pau, ja. Exactament. Sí, sí. Deixeu-vos de política, ara no, ja no. Ara en No aquest toca, moment no. no toca. Si de cas després, quan deixin de matar a les persones i a les nens, Sí. que és el pitjor de És tot, horrorós. Quan deixin de fer-ho ja parlarem de política, però ara hem de parlar de Pau. Escolteu, ho hem de deixar aquí ja. Vale, vale. Se'ns passa Moltes el temps. gràcies. Maria Jesús Gutiérrez, Dima Pagès, Conxita Fernández, moltíssimes gràcies a Gràcies. A vosaltres. vosaltres per donar I, l'espai. a vosaltres. I fins ben aviat. Pensa. Que vagi bé. Gràcies igualment.